ignorar les injustícies que ocorren al nostre voltant, però no hem d'oblidar aquelles que es donen a terme fora de la nostra llar. Potser pensem que som afortunats i que la vida ha de ser així, lligada a la guerra de forma natural. Tal vegada, ara la pau mundial pareix estar cada dia més distant. Però mira al teu voltant, parat per un segon, i observa amb atenció. Entre els passadissos de l'institut i el que s'amaga dins les aules, segur que pots apreciar com dos o més companys riuen i gaudeixen. Com un professor explica amb cura i paciència els dubtes que ells tot necessiten. En el dia a dia, la solidaritat vence l'egoisme, el perdó al rancor, la igualtat a la discriminació i la pau a la guerra. Diàriament, milions de persones respecten els drets humans i ajuden a la seva conservació. No podem parar una guerra, però sí podem fer tot allò que tenim a les nostres mans per fer de la Terra un lloc just, honest, servicial i sobretot humà. No t'oblides de ser tu alguna d'aquestes persones. Realment estàs fent suficient?